L'Alzira i l'Alcoyano han empatat avui a un gol, un empat insuficient per les aspiracions dels dos equips. Els jugadors alzirencs han lluït una pancarta abans del partit per fer visible la mala situació que estan vivint. L'Alcoyano ha eixit disposat a endur-se el partit i Pronte ha tingut la primera ocasió. Edu Silva posava la rèplica en l'altra porteria, però l'encert primer i el col·legiat després han evitat que avançara els locals. Els alcoyans volien el valor i han entrenat bones combinacions com esta que Pablo Esteban no encerta. Però qui sí ho ha fet és Pablo Vidal al minut 42 en acabar una bona combinació per la banda esquerra. Només començar la represa, l'àrbitre ha assenyalat penal per esta entrada de Sito. Gato ha sigut l'encarregat i ha pujat l'empat al marcador. La igualada no era suficient per cap equip i les jugades es succeïen en les dues àrees. No obstant, el porter Sito esmenava les errades de la defensa de l'Alzira amb grans intervencions. L'última del partit l'ha tinguda Jimeno, però l'altre porter, Maestro, no volia deixar escapar el punt aconseguit. Al final també, com sempre, direm si és bo o dolent el punt, però ara mateix se n'anem enfadats perquè volíem els 3 punts. Bueno, sí, todo lo que dice es que el chaval al que le Gato me parece que es, al que le hacen el penalti, hasta le sonríe, vamos, le sonríe como diciendo, vamos, es que no...